El Fòrum Verger Balaguer ha acollit un acte de suport a la investigació contra l'ELA. Organitzat per la Fundació PINAE, va consistir en la presentació del conte Mà Amiga, que han escrit i il·lustrat els 3 fills d'Ildefons Oliveres, una persona diagnosticada fa un any i mig d'aquesta malaltia. A més, l'Espai Cultural del Fòrum Verger Balaguer acull també una exposició de fotografies realitzades per ell mateix, Ildefons Oliveres, amb el títol Avui és el millor dia. Tant amb la compra del llibre com amb el d'alguna de les fotografies es recullen diners per a la investigació sobre l'esclerosi lateral amiotròfica. Sí, és una cosa que sempre diem. Gràcies a altres iniciatives que s'han fet abans, el nostre pare ara, per exemple, porta un respirador. Si no hi haguessin hagut investigació, fons per crear aquest respirador, mon pare ara no portaria aquest respirador. Llavors, potser amb iniciatives com la d'ara i més altres que s'estan fent, que per sort se'n fan moltes, doncs en el futur algú altre se'n beneficiarà. L'acte va consistir en una taula col·loqui amb la doctora Mònica Povedano, cap de la unitat funcional de la malaltia de la motoneurona de l'Hospital de Bellvitge, i Martí Soler, president de la Fundació PINAE. També hi havia l'assistència de Joan Carlos Unzué, exporter i exentrenador del Futbol Club Barcelona, diagnosticat d'ELA, Anna Rigola, responsable de comunicació de la Fundació Miquel Valls, i la participació dels autors del llibre, els 3 fills d'Ildefons Oliveres, en Pol, el Dalmau i la Gemma Oliveres.